El 1200 també va ser febrer, potser l'octubre tenim una revolució social. Bueno, això el volia dir perquè molts juguen a dir, hòstia, què passarà? Doncs no ho sabem, no podem saber. O sigui, la veritat és que no es pot saber el que passarà. O sigui, això és una cosa que tenim clau. Una altra cosa impressionant que jo crec que hem de parlar aquí per la gent d'aquí és que la revolució egípcia, per exemple, està traient una mà de perjudicis de sobre impressionants. O sigui, la gent està dient hem de fer com a Egipte al Facebook. Gent que potser fa 4 dies deia els moros, no sé què. No, i ara està dient hem de fer com a Egipte. L'altre dia estava a classe i em diu un alumne, menos estudiar i más quemar el país, com hacen en Egipto. I jo dic, hòstia, pues la veritat, tens raó, tens raó. I era un tio de 25 anys que m'havien parlat de política i faig formació de dos. Però una altra cosa que jo crec que hem d'anar també una mica més a fons és, o sigui, ahir el rei Abdalà, aquest d'Aràbia Saudita, no? El Saud, el Saud, no? Aquest deia, si Estats Units no li paga els 1.300 milions de dòlars cada any, a Egipte els pago jo per mantindre Mubarak. No sé qui li pagarà, però el Mubarak ja no. I és una cosa que jo crec que, o sigui, pot ser que hi hagi una onada revolucionària als països àrabs, pot ser que s'estengui. Per què? Perquè o sigui, ara mateix no hi ha una unitat entre les classes dirigents per on sortir. A Aràbia Saudita, els fills de l'antic rei tenen tots menys de 80 anys. Què passarà després? Quin cosí governarà? El primer fill del primer cosí o el fill del segon germà? No saben per on anirà. A Líbia el Gaddafi porta 40 anys, també ja està bastant gran. Al Marroc es prepara una manifestació enorme el 20 de febrer, que no sabem com acabarà tampoc, perquè han preparat no sé quants milers de policia. A Argèlia preparen 30.000 policies per reprimir la manifestació, que és la setmana que ve. Llavors, internacionalment, Europa està out, està dividida entre diferents sectors que no saben el que passarà. Estats Units no és capaç no té un home fort a la zona, no té el seu fill de puta, com deien que era el fill de Paul Mubarak, i no saben per on tirar endavant. O sigui, a la vegada que el poble s'ha mobilitzat i s'està agafant consciència, s'està organitzant, hi ha una feblesa d'alguna manera de les classes dominants que no saben per on tirar. Llavors jo crec que en aquest punt jo crec que hem d'estar esperançats i bueno, jo estic també molt content. No tinc ningú apuntat. Jo me'n recordo fa un any i mig justament parlant amb en Hisham, el company palestí. Estàvem en una conversa de bar típica parlant de política, parlant sobre el món àrab. No només hi havia Hisham, hi havia altres companys també del món àrab. I jo era l'únic optimista que pensava que era possible que hi haguessin lluites molt importants a Egipte. I deia, la clau és la classe treballadora a Egipte, les vagues que han fet a Mahala en el sector tèxtil, al final del delta del Nil, el 2006, tot aquest procés de lluites obreres que hi ha hagut des de llavors. I en Hisham deia, no és possible, no és possible, no és possible, no? I, per sort, la cosa sí que ha sigut possible, no? I poso aquesta anècdota per mostrar com el que està passant allà té unes repercussions impressionants en el món àrab que portava 30 anys de derrotes. 30 anys de derrotes que són molt difícils de treure's de sobre fins que no veus a l'experiència que el canvi és possible i que el poder de la gent pot fer fora un dictador, ni un poder del poder que sigui, i el temps que porti en el poder. I també crec, poso aquesta conversa com a exemple, perquè quan jo parlava de la importància de la classe treballadora en el món àrab, no m'ho havia tret del barret, no soc un gran analista del món àrab, de fet no, sé molt poca cosa, però ja estava parlant amb un company d'Egipte, que forma part del grup d'Egipte, però Egipte, que m'havia estat explicant el procés que s'estava visquent allà. Si no hagués estat organitzat, si no tinguéssim companys de la corrent de diferents punts del món, no tindríem la informació de tot el que està passant i seria molt més difícil que creguéssim amb el poder de canviar les coses des de baix. Si mirem la situació de l'estat espanyol d'avui, com deia un company, és bastant desastrosa, amb l'aprovació del pensionazo, etc. Per tant, jo crec que és molt important fer aquests vincles, veure què està passant a la resta del món per adonar-nos a les experiències de gent treballadora com nosaltres, que han tingut moltes derrotes acumulades com nosaltres i que hi ha un moment que decideixen començar a lluitar, que agafen la confiança per fer-ho i s'organitzen. I crec que les connexions amb el món àrab les hem de fer perquè estan aquí. Les lluites que estan havent al món àrab no són indestriables de la crisi econòmica que fa 2 anys i mig que està sacsejant tot el planeta. La pujada dels preus dels aliments bàsics, l'atur altíssim entre la joventut, l'aplicació de retallades socials durant dècades, tot això són coses
que no només passa en el món àrab, també estan passant aquí. Per tant, la crisi econòmica està de fons, no? I després jo crec que hi ha dues crisis superimportants que també estan passant. La crisi de l'imperialisme, als Estats Units va anar el 2003 a l'Iraq, però no ha aconseguit fer-se amb el control real de l'Iraq. Hi ha una insurgència contínua que ha impedit als Estats Units estar allà tranquil·lament fins que Obama va haver de dir que retirien de la zona. A Afganistan la resistència cada cop és més forta. I tot això implica que una revolució a Egipte, que és el principal país de la zona amb 85 milions de població, pot canviar i desdibuixar totalment el mapa a la regió. Serà clau també si s'obre la frontera amb Gaza. Això pot ser superimportant, no? Es pot trencar d'una vegada amb l'aïllament que pateixen els palestins. I després la inspiració que ja han comentat alguns companys, no? Fins i tot a Cisjordània els palestins s'han començat a mobilitzar contra l'autoritat nacional palestina i reclamant una democràcia real que també fa falta en el poble palestí per poder lluitar i enfrontar-se a l'imperialisme. Doncs jo crec que poden passar moltes coses i l'important és per poder-les tirar endavant i si tots els que estem a favor d'una revolució a Egipte i per tant volem una revolució aquí per canviar les coses radicalment i no aquesta porqueria de democràcia que tenim, doncs tots els que ens considerem revolucionaris hem d'estar organitzats per poder empènyer la revolució, sigui a Egipte, sigui a Palestina, sigui aquí mateix.